La temperatura és la mesura de la vibració del moviment de les partícules i això ho podem veure si tenim per una banda aigua molt calenta i per l'altra banda tenim aigua molt freda i en aquestes dues aigües hi afegim colorant alimentari veurem que en l'aigua freda la barreja de les partícules és poca, hi ha molt poca difusió. Les partícules de l'aigua xoquen contra les del colorant molt a poc perquè es mouen poc i hi ha poca barreja. Però en canvi, en l'aigua calenta, l'aigua es mou a gran velocitat. Les partícules d'aigua s'estan movent moltíssim perquè estan molt calentes i es produeix una gran barreja, una gran difusió.